a l'hora de demanar una subvenció per rebre finançament públic, la primera cosa i més important que s'ha de tenir en compte és que si és bàsica aquesta subvenció, no la demaneu. Vull dir, el més important de qualsevol projecte cultural és el que som capaços de fer nosaltres. Si hem de dependre de que ens donguin o no, o repensem el projecte, perquè és molt probable que no ens la donguin. Per tant, aquesta és la primera base. Després n'hi ha d'altres, ser curós, ser ordenat, però no hi ha res que no sigui el que dona el sentit comú. I per tant, si som capaços de tirar un projecte endavant sols, llavors ens podem plantejar demanar una subvenció. Les subvencions ajuden, però els projectes depenen sempre només de nosaltres.